Soc Cinta Arassa, escric des que tenia 11 anys. Vaig començar escrivint a l'escola quan ens ensenyaven els gèneres literaris i jo volia provar de fer jo mateixa allò que m'agradava tant llegir. I vaig començar a escriure i no he parat des de llavors. I avui us parlaré del llibre Mama, vull que sigues com un elefant, que és una història que em va explicar un veí meu. Què és un elefant? Mare, vull que sigues com un elefant parla de la saviesa dels elefants, que són molt més savis que les persones. Les persones, sobretot les persones grans, sempre estem pensant en allò que hem de fer, en lloc de pensar en allò que ens agradaria fer. I sempre estem pensant que hem de ser a llocs on ens demanen que hi siguem, en lloc de pensar en aquells llocs on voldríem ser i en les persones on voldríem ser, que és una cosa que als elefants no els passa mai, perquè sempre fan les coses més importants abans. I si sobra temps, llavors ja fan les coses que s'han de fer, però primer les més importants, que és estar amb qui de veritat s'estimen. Tinc una amiga que és il·lustradora i que em va explicar que cada dia, quan ella portava els seus fills a l'escola, veia un nen que a la porta de l'escola s'aturava i li feia un petó molt gran a la trompa del seu elefant de peluix. Mentrestant, la seva mare, histèrica, mirava el rellotge i li deia va, que tinc molta pressa, i ella cada dia trobava la mateixa escena. I li semblava molt poètica i la va dibuixar de moltes maneres. Però em va dir, jo no sé què explicar al darrere. I vam fer un procés invers de com es fa habitualment. Habitualment hi ha un escriptor o una escriptora que escriu una història i l'il·lustrador o il·lustradora la posa en imatges. Aquesta vegada va ser l'inrevés. A mi em van dibuixar una imatge i em van explicar una imatge que no tenia cap història al darrere i jo em vaig inventar tota la història. Són els infants amb l'objectiu que entenguin la vida, perquè al final és entendre la vida d'una determinada manera per a que les mares i els pares, que no són elefants, s'acaben convertint i acabin tornant a la concepció de la vida que tenen els infants, que què volen? Jugar, que volen estar amb les persones que més s'estimen, que és el mateix que volen els elefants. A mesura que anem creixent, canviem les prioritats i potser és un error. I així que el públic sí, són els infants, però fent una crida als seus pares i mares. La veritat és que, com he dit, la història va començar en una imatge que em van explicar. Jo em vaig inventar la història. Jo cada dia, per la meva feina, passo per un barri molt popular i passo pel mig d'un parc. I em vaig trobant diferents personatges. I m'agrada molt trobar-me'ls cada dia. Potser alguns no sé el nom, però vaig veient la seva evolució i els vaig voler d'alguna manera captar l'essència dels personatges en què jo em vaig trobant i convertir-los en 2 o 3 personatges. Clar, no els podia posar tots perquè em creo en molts personatges cada dia. I hi ha la senyora Clementina, que és la senyora de la fleca i que aporta molta calidesa i que cada dia dona l'esmorzar al barri, no? I vol donar-li també l'esmorzar al Ferran, però el Ferran no té temps. I hi ha el senyor Narcís, que passeja el gos i que aporta un punt de tendresa i aporta també un vincle més amb les criatures, perquè un gosset que es diu Gínjol, evidentment, és un punt de tendresa que a mi m'agrada molt trobar-me'l. Cada dia els gínjols que em trobo al matí, cada dia quan vaig a la feina m'agrada molt. I després hi ha el Pau, que és el tiet del Ferran i que és una mica el vincle entre la Índia i aquí, i que és qui porta el Bombay de la mà després d'un viatge a la Índia i és l'aliat del Ferran a l'hora de fer adonar-se a la seva mare de com s'està equivocant en les prioritats de la seva vida. Jo només us animaria a escoltar molt què ens han d'explicar els elefants, perquè són molt, molt, molt savis.